Hem aplegat a la segona part d'aquest concert i anem a cabussar-nos en un gènere musical totalment diferent. Com he dit al principi, es tracta d'un repertori contemporani, concretament pop-rock, anglès, espanyol i, com no, valencià, que també el tenim ben bo, i així ho han triat els nostres músics. En primer lloc, escoltarem un arranjament per a banda del japonès Toshihiko Sasaki, del famós i legendari grup britànic que va aplegar a vendre més de 150 milions de discs arreu del món, Deep Purple. Aquest grup està considerat com un dels pioners del hard rock, heavy metal, però no obstant això, la seva música ha anat incorporant elements del rock progressiu, rock simfònic, psicodèlic, blues, funk, britpop i música clàssica. Bé, com a mostra, un botó, que solem dir col·loquialment. Burn, Halfway Star i Smoke on the Water són els tres temes que s'inclouen en aquest arranjament que anem a escoltar. Deep Purple, interpretat per l'agrupació musical cultural de Teulada i dirigit pel nostre director, Pau Climent i Montaner.